Hola, què tal? Benvinguts un dia més al nostre Mosaica de les Comarques, el nostre magazín. Avui anem a parlar del tren dels anglesos. Segur que tots vostès que estan en casa se'n recorden d'este tren, el tren Chicharra, que feia el trajecte des d'Alcoi fins a Gandia. Quants de vostès han muntat? Quantes anècdotes tenen? Bueno, pues en el nostre programa, a part d'algunes persones que van parlar amb nosaltres el dia que es va inaugurar este cartel que han col·locat allà a la plaça de la RAC commemoratiu d'este 125 aniversari, ve a visitar-nos Floreal Moltó. Ell és periodista i, a part de ser periodista, té una història molt llarga i molt extensa en este tren. Bueno, però això serà després, perquè avui comencem el programa Fortet. Què vol dir començar amb Fortet? Pues en la part més divertida, que dic jo, perquè anem a parlar de cunilingus i pelación. Així estan riguent-se tots perquè m'ha costat ensenyar-me això de dir cunilingus. Jo estava dient cunilinguis o cunilinguis o... Andrea, benvinguda, què tal estàs? Bé. Molt bé. Anem a parlar del cunilingus i la felación. Explica'm-nos primer que res això que és, això del cunilingus, perquè jo ja no sé si és una paraula llatina, no? Però ja no sé si està parlant-me d'un bitxo o de què. Bé, ambes coses són el sexe oral, no? La part de la sexualitat que referís al sexe oral. El cunilingus seria el que es fa a la dona i la felació el que es fa a l'home. Ah, molt bé. Això està interessant saber-ho. I ara vaig a donar-li de vers pel pròxim dia. Perquè a veure si vostès saben, pel pròxim dia, o quan torni Andrea, eh? A veure si vostès saben qui és la dona a la que se li denominava, entre altres, teníem molts noms d'esta dona, se li deia la boca de 10.000 homes. Té relació amb el que estem fent, aixina que A más B o 1 más 2 o... aixina que ho descobrirem en propers programes. A veure, la importància d'un bon cunilingus, o com s'ha de fer? A veure, el cunilingus i tant el cunilingus com la fel·lació, el sexe oral és una part superimportant del sexe. No per res, sinó perquè és molt fàcil disfrutar amb ella. Estem utilitzant dues parts del nostre cos, que són molt sensibles, com és la boca i els nostres genitals. És molt important en aquesta part, perquè funcioni, perquè tot siga top, que n'hi hagi top, clar, que siga un sexe oral. N'hi ha que ser top, És que n'hi hagi una bona comunicació, ho heu dit en altres coses i en altres termes de sexualitat, però en aquesta també. No val ni fer-ho ni que te ho facin sense que tu vulguis. El que hem dit alguna volta també... A algú no li agrada, pregunte, no ho sé, jo potser vostè està en casa i digui a mi em dona molt d'asco que m'ho facin o fer-ho. Pot ser, clar que pot ser, igual que no t'agraden altres pràctiques, a gustos no n'hi ha res escrit, no? N'hi ha gent que li agrada més, que li agrada més, n'hi ha gent que pot no agradar-li, és de veres, per mil raons. Jo he llegit algun article per ahir de no, si no te gusta que te coman és que eres superpudorosa i supertal, doncs no, pot no agradar-te perquè no t'agrada. A veure, en el sexe oral, aquesta part està molt sensible i és un contacte molt directe. Llavors pot ser que aquesta sensibilitat el que faci sigui molestar-te en lloc d'afavorir-te. L'estar tan sensible que un contacte sigui tan directe pot ser no t'ajuda. Si tu estàs mantenint una penetració o un altre tipus de contacte, no sol ser tan directe. I si és tan directe, no és tan continu. Perquè tu estàs en una penetració o en qualsevol postura, no és tot el rato, no n'hi ha tot el rato fricció en el clítoris, per exemple. Varia, tu canvies de postura... Clar, vas canviant i no s'està agradant tot. Exacte, però en el sexe oral sí que sol ser més continu. Entonces pot ser que a la persona no li agrada. Tant en el clítoris com en el glande, que ja ho hem dit alguna volta també, són el mismo perro con diferente collar, són el mateix. Sí, uno seria un chihuahua i l'altre seria un perro salchicha. Un perro salchicha, diu. Això també és important perquè si podem parlar de trucos per fer-ho bé, no? Un dels trucos que més val és pensar què és el que a tu t'agrada que es faci. El que a tu t'agrada o no t'agrada que es faci en el clítoris serà paregut a el que a ell li agrada o no li agrada que li facin en el glande. Ah, bueno, vale, sí. A tu... Això per a començar, després potser es demanen una altra cosa, tornem a la comunicació. Però tu en principi, si a tu no t'agrada que es peguen mossos... I si a l'altra persona sí? Vale, ja t'ho demanarà. Ah, vale. Però tu en principi, per si a cas, no pegues mossos, vale?
Perquè... Ja, jo ja avise, eh? A qui se li ocorrisca pegar-me un mos... que arranca a córrer. Per això ho dic, que no són... De normal, estem dient que és una zona que està molt... O sigui, és molt sensible i en aquest moment, si hem fet uns bons preliminars, que també és superimportant per a que el sexe oral siga top, si hem fet uns bons preliminars, està encara més sensible. Entonces, un mos no afavorís massa a que això... Estem parlant de preliminars. Si sexe oral ja podria ser un preliminar? No. No? Vale. El sexe oral... És que si considerem el sexe oral com un preliminar, vol dir que considerem el sexe només amb la penetració. Vale. I ja hem dit mil voltes que no, que no. Error... No sé error, si, no, error. Vale? El sexe oral pot ser una, o sigui, un encuentro sexual només basat en el sexe oral. Pot ser així, no fa falta que hi hagi penetració. A part de que en el sexe oral pot haver penetració que no siga amb un penis, no? Estem parlant de, per exemple, no ho sé, pues una parella lésbica, ¿vale? Pot haver penetració no, i no haver penis. Efectivament. ¿Vale? Entonces, en el sexe oral ja estaria tot el que poden arribar, no? Per entendre-nos. Entonces, els preliminars són preliminars, ¿vale? Els preliminars són carícies, són besitos, són susurros, són sentits. ¿Vale? Més allà del tacte. Quan estem parlant de preliminars, estem treballant, estem jugant en els sentits, però no només centrant-se... I sempre diguem que estos preliminars, les carícies, els besitos, les picoretes, són quasi la part més important des de... És molt important perquè depenent de lo bé que es facin els preliminars, no? Després anirà l'altre més fluid, o menos fluid, mai millor dit. Mai millor dit, m'encanta aquesta expressió que acabes de fer. Venia molt al puesto, eh? Si prepares bé el terreno, no? Pues després és molt més fàcil disfrutar de l'espòs. No? Pues el símil que posem moltes voltes. Si la picaeta està bona, pues després el plat segur, no? O sigui, però no abusem de la picaeta, eh? No abusem de la picaeta perquè després pots estar ple i no t'apetís menjar-te. No sol passar, no sol passar. Bueno, estem en preliminar. En aquest cas, no. Estem en preliminar. Estem dient que el plat fort pot ser un sexe oral, pot ser una penetració, pot ser un sexe anal, pot ser... Algun truco? Algun truco, alguna tècnica que tu digues? Trucos, pues, per exemple, el canviar de temperatura... Canviar de temperatura el què? Quan estàs fent, practicant sexe oral, ¿vale? Tant per ells, per a dir, estem posant-ho igual perquè ja hem dit que són el mismo perro, sí, no? Sí, sí, sí. Entonces, pues, per exemple, jugar en gel, o en gelats, o en begudes calentes, o per exemple, en halls negros. Allà anàvem, perquè este matí m'ha portat un article, Andrea, que parlava de que si tu agarres els halls, uns halls negres, que no sé per què són. Perquè són els negres, són els que més mentol tenen. Ja ho saben, si volen constipar-se, volen llevar-se mal de gola, agarren un hall negre, però no se'l posen directament. No, bé, va a la boca, tu xuples i en la teva boca, en el hall negre, en la frescoreixa, és quan fas la fel·lació o el conilingüe, el sexe oral. O sigui, la qüestió és que el mentol, que el hall negre és el que més mentol té, ¿vale? El mentol és vasodilatador. Entonces, lo que fa és que la cosa que ho recibís encara s'omple més, vale? Que siga... Jo m'ho estava pillant en broma, ja que diré que tema del hall me l'estava pillant molt en broma, jo diria, si te poses un caramelo d'estos que són molt mentolats, és un poquet, però Andrea mos està dient que no, que té la base científica. Clar, clar, és per això, perquè és vasodilatador. T'obri tot i el que està rebent, a més estem parlant de zones, a part de sensibles que ja ho hem dit, no? Que també tenen mucoses i també tenen... Són glàndules, vale? Mm. Entonces també recibixen eixe mentol, eixa frescor. A part del Halls també, bueno. No ho he provat, però també he llegit que en petacetes també és prou top. Ahí ja m'has matat. Ahí ja m'has matat perquè si me dius les petacetes, que és el que te poses a la boca i comença a fer xispes, pam, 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 claro. Si ho... N'he que provar-ho. N'he que provar-ho, Rubén, i veure què tal comentar l'experiència. M'acaba d'assustar una de les petacetes, eh? Pots comprovar... Bueno. S'ha quedat aquí, ¿vale? Bueno, va, ho tindrem en compte, eh? Andrea, se mos ha fet tard. Tindria que continuar en això l'altre dia. Sí, t'emplacem i ja parlem de la xica i també un poc dels orígens, ¿vale? I depèn de les cultures i tot com es fa o quin és l'origen en diferents cultures. Perfecte, sí? El pròxim dia
acabamos con el sexo oral. I... Vale, el pròxim dia continuarem parlant de sexo oral. És molt important que la gent sàpiga que, a veure, en el sexo oral es disfruta molt, es pot disfrutar-se molt, però també hi ha que tindre en compte que és una de les fonts de, a voltes, de transmissió d'enfermetats sexuals més fàcils, així que hi ha que anar molt en cuidado en aquestes coses. Sempre hi ha que fer-ho bé, disfrutar, i avui vaig a dir, en el teu permís, una frase que m'ha fet molta gràcia. Hay que ser elegante, por detrás y por delante. ¿Eh? Andrea, moltes gràcies per estar amb nosaltres. No res. Vale, t'espero un pròxim dia a omplir més aquest tema, vale? Parlant d'aquestes coses. Bueno, seguim amb més coses en aquest magazín. Espero que de moment s'ho hagin passat bé, encara en queden moltes coses que contar-los.